Ja han començat les representacions de l'Estel de Natzaret al Teatre Orfeo Calallenc. Enguany seran especials, ja que es commemoren els 110 anys de posada en escena a la nostra ciutat d'aquest text de Ramon Pàmies. A la primera representació, feta aquest diumenge, hi han participat diversos regidors del consistori juntament amb l'alcaldessa. Hem pogut veure dalt de l'escenari Montserrat Candini, Àngel Badalló, Cristina Gómez, Xavier Niges, Jordi Sitjà, Albert Torrent, Josep Maria Jué, Montse Cordón, Núria Parella i Lídia Font, que han interpretat escenes d'un text original de Josep Torres i dirigits per Maria Rosa Serra i Albert Salvanyà. Tens raó. Potser em faria il·lusió ser la primera alcaldessa de la ciutat de Betlem. Això ho veig més a prop. Sí, però ara imagina si aplego amb la persona alcaldessa i senadora. Ai, pari, m'estressa, és massa feina per vos. No ho sé. Alto! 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 Espereu-me, que no puc! Espereu-me! Dues garses que corren per escapar. I què han fet? Han emplenat de papers un munt de murs i parets. Però no patiu, senadora, que ara aviso els agents cívics i ho arreglo de mitja hora. Ah. Aquesta representació destina la seva recaptació, 1.900 euros, a la Fundació Hàbitat Solidari. Degut a l'èxit, els organitzadors, Joventut Artística de Calella, ja han anunciat una nova representació amb l'alcaldessa i els regidors, que serà l'11 de gener. Les representacions ordinàries de l'Estel de Natzaret es faran el proper divendres, el dia de Sant Esteve, i el dia 28 a les 6 de la tarda i l'1 de gener a les 7 de la tarda, i el 4 i l'11 de gener a les 6. Si tu o jo, perquè jo crec que... Jo, tu? Jo? Tu! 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 Mira! Què faràs? Què faré? Que t'acusi els nassos! Bravo! Vinga! Vinga, va! Vinga! Bravo, valent! Vinga! Bravo, valent! Bravo! Bravo, vinga! Fora baralles! Veig el mínim que aquí ve! Em dius? Sí, el fill de l'amo! Quan em dius... Goza! Goza! Goza força del món! Goza el món força! Tu em manes amb mi. Jo no puc torçar de voluntat. Que té reclòs amb un ànim amb cadenes de dolçor. No. Jo no he robat pas a mon pare. Era meu aquell or que m'emportava. Teu era! Teu! Jo em prendre el meu faltava. Era la meva part!